Milers de rubinencs reben les notícies més importants de rubitv.cat al seu mòbil. I tu? Encara no? És molt fàcil i és gratuït. Apunta't ara! Enguany, la ciutat de Rubí ha estat designada capital dels Tres Tombs per la Federació Catalana i és per això que aquest dijous ha acollit la lectura del pregó. L'acte ha comptat amb uns 200 assistents i ha donat el tret de sortida a la celebració de la 22a Trobada Nacional, que tindrà lloc dels dies 3 al 5 de maig a la nostra ciutat. És un honor i ens sentim satisfets per una banda, orgullosos per una altra i esperem estar a l'alçada com a ciutat d'aquesta celebració perquè en definitiva no tothom té la possibilitat de tenir als carrers i places de la seva ciutat, en aquest cas de la nostra ciutat, la possibilitat de celebrar els Tres Tombs a nivell de país i és important. La celebració ha servit per explicar les novetats de la Rua d'aquest any, que més enguany commemora els 160 anys de la Societat Sant Antoni Abat. Aquest any la trobada hi haurà canvis importants, sobretot el diumenge. El diumenge la concentració no estarà com sempre, com cada any es fa al polígon de Cova Solera, sinó que es farà a la masia de Can Serra, al polígon de la Llana, perquè els vehicles, els camions, remorcs, etc., tindran un espai més maco per poder descarregar, enganxar i tal. La lectura del pregó suposa la presentació de la temporada en la qual s'organitzen 88 cavalcades durant els mesos vinents i el tret de sortida de la trobada nacional. El president de la Federació Catalana dels Tres Tombs ha aprofitat per agrair la implicació i l'esforç de l'Associació Sant Antoni Abat de Rubí. Estem encantats d'estar a Rubí. 160 anys de tradició amb la potència que fan i com desenvolupen ells habitualment la cavalcada, per nosaltres és un orgull. És un orgull i estem segurs que aquest any, amb la seva participació i amb la col·laboració de les entitats associades, farem una de les millors trobades que fins ara se puguin haver aconseguit. L'acte també ha comptat amb l'actuació del ball d'homenatge en mans de l'Esbart d'Ensaire de Rubí i amb un petit concert de la coral Unió Rubinenca.